Hi ha un debat que últimament s'ha posat molt de moda, el de les baixes mèdiques. Cada vegada que apareixen dades noves, el titular és gairebé sempre el mateix. L'absentisme laboral es dispara. Les empreses demanen mesures. Cal controlar les baixes. I el relat sembla clar. Els treballadors falten massa a la feina. Però abans d'acceptar aquesta història, potser convé fer una pregunta molt senzilla. I si el problema no fos l'absentisme? I si el problema fos que la gent està realment més malalta? Mirem les dades de l'estat espanyol. L'any 2019, aproximadament el 15% dels treballadors d'Espanya afirmava tenir alguna malaltia crònica. 6 anys després, aquest percentatge ha pujat fins al 26%. És a dir, gairebé s'ha duplicat. En termes absoluts, això significa passar d'uns 2,6 milions de persones a prop de 5 milions. I no estem parlant només d'una població envellida. Entre els joves de 16 a 24 anys també han augmentat les malalties cròniques. A més, gairebé un 20% dels treballadors afirma que el seu estat de salut és regular, dolent o molt dolent. Fa només 6 anys, aquesta xifra era pràcticament la meitat. Després de la pandèmia, és cert que han augmentat alguns problemes respiratoris, però també n'han crescut d'altres. Els casos de depressió, els trastorns de salut mental, el cansament crònic. A tot això s'hi afegeix un altre factor que sovint passa desapercebut, les llistes d'espera del sistema sanitari. El 2025, aproximadament 1 milió de persones a l'estat espanyol no van poder anar al metge quan ho necessitaven. 1 milió. Això vol dir diagnòstics tardans, tractaments que arriben tard, problemes que s'agreugen. I tot això canvia completament el debat. Perquè si cada vegada hi ha més persones amb malalties cròniques, si la salut mental empitjora, si el sistema sanitari triga mesos a donar resposta, potser el problema no és que la gent falti la feina. Potser el problema és que la gent està més malalta, més esgotada i sovint pitjor atesa. I això obliga a replantejar una pregunta incòmoda. I no és perquè hi ha més baixes mèdiques. La pregunta real és una altra. Què està passant amb la salut de la gent que treballa?